Esquerra Unida reivindiquem totes les mobilitzacions i recolzem totes les mobilitzacions de la ciutadania que està en contra de les conseqüències profundes d'esta crisi i des d'Esquerra Unida recolzem la mobilització, totes les mobilitzacions al voltant de les marxes de la dignitat que confluiran totes a Madrid el proper 22 de març. Unes marxes per la dignitat que se convoquen per part de més de 100 entitats i associacions diverses de tot l'estat espanyol que se sumen a esta convocatòria en la que moltes persones marxaran a peu, aniran caminant a peu des de les seues ciutats de referència cap a Madrid, confluint totes en una gran manifestació el proper 22 de març. Esta marxa per la dignitat és una marxa que reivindica una sèrie de qüestions bàsiques com són l'atur, en contra de l'atur, el que reivindiquen és el treball digne, la lluita contra l'atur i la precarietat laboral, està en contra dels retalls socials, contra la corrupció i sobretot per fer una auditoria que s'ha contragut sobre el deute contragut de forma il·legítimament per part de l'estat espanyol i en contra del pagament d'aquest deute que s'ha contragut de forma il·legítima per part del nostre estat. Des d'Esquerra Unida de la Vall recolzem totes les mobilitzacions al voltant de les marxes de la dignitat i des de la nostra ciutat participarem i recolzem i fem una crida a la ciutadania ballera, a tots els ballers i balleres, a que participen d'aquestes mobilitzacions i que se mobilitzen pels drets de tots i de totes, per la dignitat i sobretot per la justícia social. El proper dilluns 24 de febrer, el dilluns que ve, a les 7 de la vesprada, en la Biblioteca Municipal, tindrà lloc la presentació d'aquestes marxes de la dignitat a la nostra ciutat, a la Vall d'Uixó, i des d'Esquerra Unida animem a totes les persones, a tota la ciutadania, tots els ballers i balleres, a que participen d'aquestes marxes de la dignitat per a poder fer més força, per a unir-nos en contra de les polítiques que estan ofegant a la immensa majoria de la població, perquè no és possible que tinguem uns governs del Partit Popular que estiguin governant al dictat de la Troika i en contra de la ciutadania, que és la que està patint els efectes negatius d'una crisi que no ha provocat.